L'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, considera que el tabaquisme és una epidèmia que representa una gran amenaça per a la salut pública mundial. Arran d'això, la llei estatal en matèria de sanitat ha anat patint modificacions per reduir la presència del tabac tradicional i els vaporitzadors en la societat espanyola. De fet, a inicis d'aquest mes d'abril s'ha aprovat un pla de prevenció i control del tabaquisme que, entre altres, vol ampliar legislativament els espais públics sense fum, una acció que ha de beneficiar els fumadors actius però també els passius, que sense fumar acaben consumint el fum dels que sí que ho fan. Entre els nous espais on pot quedar prohibit fumar aviat hi ha les terrasses dels bars i restaurants. Una terrassa d'un bar requereix d'un permís de l'administració pública per l'ocupació pública, no? Perquè al final el carrer és un espai públic on l'administració doncs, també té responsabilitats en tant de titular d'aquest espai públic, no? I per tant, l'administració té potestats de regular els usos de l'espai públic. I potser un d'aquests usos de l'espai públic és plantejar-se si es permet o no fumar. Des del sector de la restauració creuen que els canvis els fan evolucionar, encara que són conscients que s'enfronten a un repte important. Les terrasses van tindre el boom quan hi va haver la prohibició de fumar dins dels locals, es van omplir molt més les terrasses. Per tant, ara ens tocarà fer-ho a l'inversa, no? La gent s'haurà d'allunyar de les terrasses. El que ens fa patir una mica és que ens facin fer de policia. Demanarem la col·laboració dels nostres clients i esperem que no ens acabin multant si algú s'encén una cigarreta a la terrassa perquè... Aquest pla de prevenció i control és un full de ruta per als pròxims anys que s'haurà de concretar a través d'una llei. Aquesta establirà què està prohibit, què es considera una infracció i quines són les sancions a imposar per incompliment. Les administracions aproven plans com per dir a on volem arribar, establint objectius, no? I objectius concrets que poden inclús contenir accions, però que després per fer-les obligatòries i vinculants a aquestes accions les has d'introduir a una llei, a una norma. Una norma amb rang de llei que implica un consens entre les forces polítiques, no? Que tinguin representació al Parlament, en aquest cas a les Corts Generals, la llei de sanitat és una llei estatal, que després també les comunitats autònomes tenen les seves, i després els ajuntaments poden aprovar ordenances municipals per regular tot allò que està dintre de la seva competència. El que està clar és que la intenció de les administracions és vetllar per la salut de les persones en general i del medi ambient davant del perill que suposa el tabaquisme encara avui dia. També volen impulsar plans de sensibilització per evitar sumar nous consumidors d'aquest producte a l'Estat, sobretot gent jove.